avui des del Mel de la Comarca aprofitarem amb aquesta caixa que tenim d'aquí, que és superbella, que apenas s'aguanta, tota foradada. Amb ella els encanta. La setmana passada se va omplir i ho vam passar amb aquest nucli. I aquesta vegada ja torna a estar ple. Ja la tenim plena una altra vegada. Així que ara gravarem i farem un vídeo de com traspassar un eixam instaurat, ja està instaurat, com passar-la amb una altra caixa. Bueno, vinga, intro, ja pel vídeo. Benvinguts al Mel de la Comarca, canal dedicat a l'agricultura i en un futur podré amb altres coses. Si us agraden els vídeos, deixeu like i si podeu, inscriu-vos al canal. Vinga, nois, a un altre vídeo. Veu la caixa, està feta a pols i aquí tenim l'eixamet. Ara no és massa gran i el ficarem en un nucli. Aquí, amb el meu trípode. El que intentarem fer, tenim aquest quadre sense cera, amb gomes. La cera que ells hagin estirat, la ficarem aquí i la ficarem les gomes per si hi ha cria per poder-la aprofitar. Així elles aniran a buscar la cria i entraran més fàcil. A veure què ens hi trobem. Primer de tot. Ah, s'ha apagat! Ara anem a encendre el fumador. Mica a mica anem tallant. Molt de cria. Mira la reina. Aquí hi ha la reina. Ara amb la boca allà dins, que caigui la reina allà dins. L'han vist. Tot això no sé si tindrà massa èxit, però bueno. Sí, la reina ja pone, la reina ja li ve imposta. No sé si es veurà massa, però ja hi ha larves i tot. Ja que és un eixamet petitet, és per aprofitar-ho. I així ells l'acceptaran millor. Amb l'Astron tenim l'avantatge que per anar a rescatar el xam podem fer això. Amb l'Agents ho havia intentat amb això de les gomes, però no funcionava. Ara així, almenys un temps pot estar així. Ara això ho ficarem en un costat. I aquest quadre en perill que creixen és interessant traure'l perquè ficaran cera, però ara veurem si ha funcionat.
cosa ha anat bé, hauríem de ficar a la porta i cridar les altres i entrar. Veus? Sí que entren, sí. Vale? Si costa pujar, aquest tipus de caixa, la piquera no baixa. Llavors haurem de picar, pues, com hem fet altres vegades, un petit alquillo. Vale. No, massa doble. Ara. Ara toca esperar una mica, a veure si fan bola o pugen. Com podeu veure, al cap d'una estona, ells ja pugen soles i ells ja van marcant el caminet cap dins. Quan em sol passar això, és que la cosa ja va bé. El problema és que quan fem coses d'aquestes i empiecen a fer una bola en un altre puesto, no acaben d'entrar així, no acaben de fer això, el caminet aquest. Farem el mòbil. Anem aquí al davant de la porta, que hi ha aquestes de cara a la porta, amb el cul a l'aire i jugant les ales. Això és quan criden als altres cap a dins. I ara, mica en mica, van pujant. Llavors van entrant cap dins. Quan ens fa això, és l'important. Així que anem aquí i que vagi fent la pena. Ara el que podem fer és amb el fum, perquè està més a lluny, com si fos amb angostura. El que està més a lluny perquè vagin venint. No cal fer gaire fum, No volem pas que alcin el vol ni això. Sol espènyer-les a poc. Ara elles van entrant. Si ho podem tirar endavant, ara després el que farem és ficar-li aliment per incentivar la reina que crio i una mica de pienso, les dues coses. Ja que la reina ens pon, l'alimentarem. I tiro l'eixam amb força en van. Pues bueno, com que ara estem a la primavera, ve època de mal temps, i aquest eixamet li costaria tirar en van, li donem l'ajuda. Li ficarem dos d'aliment de pienso i un perquè la reina incentivar-la a pondre. La sobrealimentarem. Aquest sistema no m'agrada gaire, però una vegada comprat és el que hi ha. Talles tres costats i representa que el plàstic flota pel damunt i ells no naden.
per dins. Però si la caixa no està massa plana, o ho fas així com he fet jo, directe, si talles massa, què passa? Pues que cau tot. I els goteixi per dins i així. Ara ja tanquem. Bueno. Ara ho deixarem així, uns quants dies, almenys tenen aliment per una setmana i a veure si tiren van. Quasi tots estan a dins, com que ja es posen el sol, elles ja aniran entrant. No tornaria a ficar la caixa per si de cas ve alguna i es quedi dins, sinó que se'n vagi cap aquí dalt. Doncs bueno, això és tot. Si us ha agradat el vídeo fiqueu-li like, subscriveu-vos al canal i tot aquest cuento. I bueno, confio que us hagi agradat, ja sabeu. Si cliqueu aquí, us subscriviu al canal. I si cliqueu aquí dalt, un altre vídeo. Apa, nois, fins a la pròxima.